La reducció dels pressupostos municipals d'enguany han obligat a l'Ajuntament a retallar les aportacions a moltes de les associacions i entitats en les que col·laboren el seu finançament. Això ha afectat el normal funcionament del casal d'avis, ja que aquesta reducció de diners els va portar a un procés que va acabar amb el tancament del casal durant el mes d'agost. Serveis socials, per tal d'evitar que el parell i mig de milers llarg d'avis de Cardedeu es quedessin sense aquesta opció, i seguint una de les propostes de l'Aplec dels Avis, va organitzar un casal d'estiu de gent gran durant el mes d'agost. La idea del casal d'estiu neix primer de tot del fet que la Junta del Casal de la Gent Gran decideixen tancar el mes d'agost. Nosaltres prèviament des de la Regidoria de Serveis Socials i Gent Gran sí que havíem fet unes trobades amb gent gran de Cardedeu. Una de les coses que va sortir, perquè molts d'ells ja sabien que el casal de la gent gran es tancava a l'agost, és que què farien el mes d'agost. I aquesta va ser una de les coses que va sortir. Llavors des de la Regidoria vam creure, juntament amb la Treballa Familiar, amb la Maria Márquez, que és la que està portant al capdavant tots aquests projectes, obrir el mes d'agost. Ho va explicar i diu, però sí que m'agrada, jo vindré. I vam formar un grup i vam estar allà uns 3 mesos o així, o poder més. I feien sortida, feien xerrades i feien també treballs allà i se parlava de moltes coses. És una cosa que m'agrada molt, i col·laborar i estar amb la gent. I si pots ajudar en el que sigui, pues, millor que millor, no? Des de l'Ajuntament han volgut posar especial èmfasi en el fet d'haver estat gestionat per voluntaris de manera desinteressada i gratuïta. Això ha permès reduir-ne els costos de manera significativa. No ha costat res, i no ha costat res gràcies a algun d'unes voluntàries, vull dir, i els vull agrair públicament, que han estat tot el mes d'agost en allà. Ara, i fruit de la bona acollida de la iniciativa per part dels usuaris, l'Ajuntament es planteja seriosament l'obertura permanent d'aquest punt de trobada a la Tèxtil Rasa, on hi seguirien col·laborant diversos voluntaris. Li pots preguntar a qualsevol de les persones que ha estat molt positiva. Vull dir, la gent, la petició que va fer és que vol que el casal continuï. Encantada, positiva. Lo tornaria a fer, 30 vegades, lo que fessi. M'ha agradat molt tot. Al projecte, però, hi ha alguns punts de fricció, com és ara la duplicitat de serveis i el dubte de fins a quin punt no pot això disparar els costos de manteniment de tot plegat, la reducció dels quals en van ser els causants del tancament del casal el passat mes d'agost. Des del casal d'avis tampoc agrada el que entenen com una ingerència per part de l'Ajuntament en la seva gestió i funcionament. El projecte que es porta a terme des del casal, que és molt positiu perquè ho estan portant el millor possible, vull dir, i ningú penso que col·labora i fa gestions per fer-les mal fetes. Però nosaltres entenem que el casal de la gent gran no ha de ser solament per un tipus de col·lectiu de la gent gran, potser més elitista, sinó que ha de ser per tota la gent del poble. Si tu ets una associació sense afany de lucre, com és el casal de l'associació de jubilats, potser la decisió no hagués tingut que ser tancar els dissabtes, perquè una entitat que té més de 52.000 euros al banc, potser el que hagués tingut que decidir és que ells ja ho assumien, i en tot cas si l'Ajuntament podia l'any que ve tornar a donar els diners, doncs que les hagués donat. Aquest, al meu entendre, la postura que hi hagués tingut que tenir l'associació. En tot cas ells són sobirans per fer el que vulguin amb els seus diners, però nosaltres com a Ajuntament també ho som.